Sí. Maria Dolores. Anem a cantar una mica. 3. El doctor Jordi. Bé, estem a l'altre cantó de la riera i ara pujarem cap a l'Albaicín. Pujarem cap a l'Alhambra, de la manera com puguem. Aquest carreró és molt maco. Estic donant la volta per aquí i ara aniré pujant cap allà a l'Albaicín. Coneixeu. És clar que el coneixeu. A l'Hermes. I l'Hermes el va dir. Amb els dos gossos. Amb l'Elvis. Et matar! El Pau. Estem pujant per unes escales també granulades, amb paviment àrab, típicament. Allà ja queda que Sagromonte, Malbaicín, tot això queda més cap allà, que ja hi vam anar ahir, ja hi vaig anar ahir. I ara vaig pujant. A l'hivern amb els arbres pelats. I això. I ara m'he tornat a perdre. Realment. Ara vaig baixant. És un lloc preciós, a l'altre cantó del riu, aquest riu, i m'he perdut una mica i ara aniré preguntant per anar fins a l'ala. Que no rellisqui, coi. Una pregunta, escucha, para ir a la Alhambra. Tornem a estar al lloc d'abans. Oye, por cierto, que estaba esta mañana con Juan en el Burger, ¿vale? Nada, definiendo líneas de actuación y demás para ya meterle mano a eso, ¿vale?
con Fred y demás y tal. Una pregunta, ¿Alhambra? Ahora llevo Para subir, ¿no? Sí. Mira, bueno, a ver, sí, tírate todo esto para arriba. ¿Para arriba? Toda la calle para arriba hasta Al otro lado del puente. para contrastarla contigo. Sí, la calle está, la calle que a la que sale. Tiras para arriba y llega a una placeta muy grande, se llama Paseo de los Tristes. Pregunta por él y ya ahí hay una cuesta que sube justo a la Alhambra. Vale, Vale. Tarda andando 30 minutillos. muy bien.